Hola, què tal? L'altre dia vaig anar a dinar a casa d'un amic i em diu: "No, és que jo no em compro un rellotge perquè és que em molesta haver-lo d'estar carregant cada 2 o 3 dies. No, quieto. Sí que és veritat que els rellotges que fan moltes coses també tenen una durada de bateria molt més curta. I els que tenen una durada de bateria de, jo què sé, 10 dies o 15 dies, aquests no fan tantes coses i no són tan útils. Per això, si el que a tu et preocupa és que la bateria del teu rellotge s'acabi aviat, avui em dedicaré a donar-te una sèrie de consells per allargar l'autonomia del teu rellotge intel·ligent. I si potser et dura 2 dies la bateria normalment, potser pots arribar a guanyar fins a 1 o 2 dies d'autonomia. No marxis, que t'ho explico! Hola, què tal? Sóc el Víctor Andrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Vinga, som-hi. Consell número 1. Alerta amb les esferes de tercers. Què vol dir les esferes de tercers? Una esfera d'un rellotge, sabeu què és? Doncs és la pantalla que té, la pantalla principal, la que et mostra l'hora i de vegades també doncs, altres informacions com la data, la bateria, jo què sé, les pulsacions, les passes que has donat. Doncs això és l'esfera. No? En anglès en diuen watch face, la cara del teu rellotge. I quan te'l compres, et ve amb una sèrie d'esferes aquí integrades que les ha fet el propi doncs, desenvolupador, la pròpia marca del rellotge. I també després a l'aplicació que gestiona el rellotge també en tens unes quantes per escollir. Molt bé! Doncs alerta amb aquestes esferes que tens per escollir perquè no totes les ha fet la pròpia marca del rellotge. N'hi ha algunes que fins i tot són de pagament. N'hi ha moltes que les han fet altres creadors, altres dissenyadors, altres persones que tenen unes aplicacions especials per fer watch faces, per fer esferes, i les posen a la venda en l'aplicació doncs, del rellotge que tinguis. Doncs bé, alerta perquè moltes d'aquestes esferes no es preocupen tant per l'estalvi de bateria, sinó que tenen molt en compte el disseny, que siguin més boniques, que siguin molt vistoses i tal. Però com més píxels utilitzi aquesta esfera, més bateria gastarà. Hi ha molts rellotges, la majoria dels rellotges de gamma mitjana alta, que tenen la tecnologia de pantalla AMOLED. Aquesta tecnologia és que s'apaguen els píxels que no s'utilitzen, els que són negres, s'apaguen. Doncs has de buscar esferes que tinguin molta part de color negre, perquè això voldrà dir que gasten menys bateria. Consell número 2. Ajusta la lluentor, el brillo. Que no necessites tenir-lo al màxim, no el necessites tenir al màxim. De totes les hores que vius i existeixes i passes a la teva vida, quant de temps estàs sota el sol, al carrer, sota el sol i sota un sol brillant? Val, doncs és en aquests moments quan potser necessitaries una mica més de lluentor. Per tota la resta, la major part de les hores que vivim les passem sota un sostre. Perquè estem en un interior, treballant, a casa, allà on sigui. I en els espais interiors, amb què posis la lluentor a la meitat, ja en tens més que de sobres. I això t'estalviarà molta bateria, perquè no necessitarà tanta potència per il·luminar la pantalla. Si no ho acabes de veure clar, jo et recomano que facis la prova. I si al llarg d'uns quants dies dius: "Ostres, mira, és que he trobat a faltar més lluentor de pantalla", doncs posa-te-la més alta. És que jo l'únic que faig són recomanacions. Aquí no obliguem a res. I si també vols provar a posar-te la lluentor automàtica, a veure què tal, a veure si te'n surts, si t'acostumes i tal, perfecte. La recomanació és que facis la prova i que no ho tinguis sempre al màxim perquè no cal. Consell número 3. Desactiva el gir de canell. Què passa amb el gir de canell? Què és el gir de canell? Doncs és aquest gest que fas així, que el rellotge detecta que has fet aquest gest i aleshores t'ensenya l'hora. Et s'il·lumina la pantalla, t'ensenya l'hora, està com, jo què sé, 10-15 segons ensenyant-te l'hora quan tu en 2 segons ja l'has mirat, que potser després no te'n recordes i dius: "Ostres, quina hora era? Ah, mira, perfecte." Però t'està 15 segons ensenyant la pantalla, o 5, o els que siguin. No cal! I això sí que té una justificació molt clara, perquè de totes les vegades que el rellotge s'il·lumina per ensenyar-te l'hora, el 80 o el 90% són falsos positius. Tu no volies mirar l'hora, tu estaves escrivint, tu estaves conduint, tu estaves pentinant el gat, tu estaves tallant ceba, i jo què sé, però fas un gest així semblant i el rellotge ja es pensa que tu vols mirar l'hora. I de totes les vegades que vulguis mirar l'hora en un dia, que puguin ser, jo què sé, 5 vegades, 8 vegades, 10 vegades, en el seu lloc hi ha rellotges que tenen l'opció de tocar la pantalla perquè s'il·lumini. Perfecte. Fins i tot això es pot desactivar i només apretant el botó pots veure l'hora. Tu te'n recordes aquells rellotges antics, els primers que van sortir de numerets, que eren com palets de llum, que ni tan sols es veien, la pantalla estava negra i li havies de donar el botó perquè s'encengués, aquells rellotges dels anys 60-70? Jo et recomano que facis la prova. Si vols desactivar-te només el gir de canell, llavors que quan toquis la pantalla doncs puguis veure l'hora, perfecte. I si fins i tot vols prescindir d'això, doncs ja veuràs com guanyes molta més bateria. Consell número 4. Desactiva la pantalla ambient. Què és la pantalla ambient? Doncs és aquella pantalla que t'està ensenyant sempre l'hora. Estiguis mirant el rellotge, no l'estiguis mirant, en qualsevol cas,
permanentment ensenyant-te alhora, d'acord? Que ho fa d'una manera molt subtil, de poca intensitat, amb molts píxels de color negre. Però això, recorda que quan actives això, en tots els rellotges, sempre quan estàs activant això, són molt pesats, et diuen que cuidau, que gasta molta bateria i es pot reduir fins i tot a la meitat. Bueno, doncs no ho facis! No ho facis. Desactiva l'hora sempre en pantalla. De totes les hores que vius i existeixes, quanta estona estàs mirant l'hora? Molt poca. La resta de temps no està mirant ningú l'hora. Desactiva-ho. Si vols mirar l'hora, la mires i toques. Que tens la mà ocupada? Oh, bueno, però escolta, li dones amb el nas. Potser al cap del dia et trobaràs amb el problema que no pots mirar l'hora perquè no tens cap mà disponible. Bueno, però la mires d'un altre lloc. I repeteixo, que són opcions personals, que jo no obligo a ningú a res, però t'aviso que això gasta moltíssima bateria. Consell número 5. Selecciona molt bé quines aplicacions et notifiquen al rellotge. Perquè tu al telèfon t'arriben milions de notificacions al cap del dia, però tu no necessites tenir-les totes al rellotge. N'hi ha moltes que són inútils, que poden esperar i que no són urgents. I que si t'arriba un 2x1 de l'hamburgueseria de torn, a tu t'és igual mirar-la aquí que mirar-la al telèfon, perquè a més estàs cada 10 segons mirant el telèfon, com ens passa a tots. Doncs què més dona que la tinguis aquí o que la tinguis allà? Potser necessitaràs tenir aquí el correu de la feina, el WhatsApp, potser algunes aplicacions que necessitis veure la notificació al moment. Però l'AliExpress de torn, l'hamburgueseria o el restaurant de torn o la botiga de roba que sigui, no corren pressa. Et pots estalviar bateria i que et facin perdre el temps intentant descartar i dius, mira, he perdut 2 segons de la meva vida descartant una aplicació que m'importava 3 pepinos. Doncs entres a l'aplicació que gestioni el teu telèfon i allà a l'apartat de notificacions podràs desactivar totes les aplicacions que t'importin poc que t'arribin al rellotge. Només deixa les necessàries. Consell número 6. Desactiva el wifi del rellotge si té. Desactiva la ubicació del wifi si la pots desactivar. Per què? Perquè hi ha rellotges que et permeten desactivar la ubicació perquè la ubicació, és a dir, el GPS, la localització, només la fas servir quan te'n vas a córrer pel carrer. Hi ha molta gent, o quan te'n vas a caminar, o el que sigui. Si vols fer una activitat esportiva a l'aire lliure, activa la ubicació i ja està. Per la resta del dia, la resta dels dies, no necessites que estigui buscant la ubicació, que normalment no la busca, però hi ha aplicacions que són molt punyeteres i et demanen la ubicació i fan servir el GPS del rellotge. Doncs per si de cas, treu-t'ho. I el wifi igual. El wifi, en la majoria de rellotges, només serveix per accelerar descàrregues. És a dir, si t'has de baixar alguna aplicació, si t'has de transferir música al rellotge, si has de fer alguna cosa o si perds la connexió Bluetooth amb el telèfon perquè t'has allunyat molt. Però si has perdut la connexió amb el telèfon, a menys que tinguis el sistema operatiu de Google, Wear OS, que sincronitza els missatges i les notificacions, no rebràs els missatges de WhatsApp encara que estiguis connectat o connectada a través de wifi, perquè el wifi no està pensat per això. O sigui, que per estalviar bateria, desactivem wifi i desactivem GPS, si vols. I últim consell, posa el mode d'estalvi de bateria quan te'n vagis a dormir. És a dir, si de les 24 hores del dia hi ha un terç que el passem dormint, no estarem fent res amb el rellotge. Per tant, pots posar-li el mode ultraorro de bateria, mode estalvi energètic, mode essencial, com és el cas del TicWatch Pro 3, que va molt bé, que fins i tot es pot programar i a les 11:45 se'n posa el mode essencial, pràcticament no gasta bateria, pràcticament zero, i a l'endemà es torna a activar el rellotge com si aquí no hagués passat res. Doncs mira, si un terç del dia estàs en mode estalvi de bateria, doncs guanyaràs pràcticament un terç de vida sencera de la bateria. Total, que entre pitos i flautes, si el teu rellotge dura 2 dies, igual el pots fer arribar a 3 o 4. Com que sabem que cada rellotge és un món i que cadascú tindrà les seves opcions personals, jo de moment t'he deixat aquí tota la informació que pots utilitzar per guanyar una mica més d'autonomia en el teu rellotge. I el proper dia ja veurem. Adéu-siau, que vagi bé!